del col·lectiu Desobeir. Hi ha vida més enllà de la consulta. La nostra vida és evident que ja passa en general per les pantalles, siguin les de la tele, les de l'ordinador, les de la tauleta, les dels mòbils, però les pantalles conviuen definitivament amb nosaltres i això ja és inevitable i no hi podem fer res. Doncs bé, 7 de cada 10 catalans tenim l'anomenada síndrome visual informàtica. Segons un estudi del Col·legi Oficial d'Òptics Optometristes, passem moltes hores davant d'una pantalla i això provoca problemes a la vista, irritació, sequedat, ulls vermells, mal de cap. No està clar, però, que l'exposició a ordinadors o mòbils o tauletes generi problemes de visió a llarg termini. Segons l'informe, els catalans de 30 anys passen més de 10 hores al dia davant d'una pantalla. Això obliga a convergir la mirada dels dos ulls en un punt proper, estressa el sistema visual i redueix el parpelleig. El president del Col·legi d'Òptics, Alfons Bielsa, ha explicat a RAC1 que les conseqüències de la síndrome són, això sí, temporals. Cada 3, 2 manifesten problemes amb la pantalla, amb l'ordinador. Són problemes que, d'altra banda, quan deixen la pantalla un cap de setmana o estan menys allunyats de les pantalles, remeten o desapareixen, no? Allà ens van molt lligats a l'ús en pantalla. Per reduir les molèsties, els òptics recomanen desviar la mirada de la pantalla cada 20 minuts, augmentar la distància amb el mòbil o la tauleta i no mirar-los a les fosques. 8 i 22 minuts, dos dies després dels aiguats, el servei de TGV entre Girona i Figueres continua interromput. Els tècnics de DIF treballen a contrarrestar...